les crisis és que és el moment de... Nosaltres vam tenir una època normalitzada i vam aconseguir aquests recursos del Departament de Cultura de la Generalitat, que ens va poder ajudar molt per tirar endavant aquests projectes, però el moment que ve la crisi és quan has de defensar el que tens, no? Llavors és molt perillós aquest moment. Molta gent fa coses i quan tot va bé, doncs recosta gaire, no? Clar. I en aquest moment de crisi potser aquí hi ha d'haver alguns aspectes que no van saber salvar-se, no? I ara tornar-los a tirar endavant tornarà a costar una generació, no? Quants vols de panxa has agafat? Cada vegada que veies que en desapareixia... Home, te sap molt de greu, te sap greu que desapareixin coses que han costat molt, amb això del teatre, sobretot, no? Perquè nosaltres parlem del teatre des del punt de vista dels aficionats, de la producció local, del teatre, recuperar els teatres que programessin. I quan va aconseguir la Cirereta, que és, a més, poder produir des de Reus i anar per a Barcelona, anar pel món produint des de Reus, doncs era tancar el cercle, no? No tenen uns teatres que només són una caixa, no? I després, bueno, clar, les primeres encallades de la crisi, doncs, la gent tira enrere, no? Costarà molt recuperar tot això.